Tinc una feina. Tinc una oportunitat. Tinc amics. Sóc feliç. Gràcies, company. Jo el Francesc vaig conèixer a la Barceloneta. Ell portava cabell llarg. Era guapo, era gracioso. Ha jugat al futbol, a l'entrenador. Anàvem al camp del Barça, fèiem un partit de futbol. Nada, mucha copa y mucha medalla. Tot sempre venia con mucha alegria. Quan arribava el senyor Francesc deia «Bon dia, companys!» Amb el teu mòbil, per amunt i avall, i amb el teu mestre de rodes. Siempre ha sido buena persona, siempre ha estado ahí. Francesc le queríamos mucho porque cuando faltaba trabajo usted nos ayudaba. En Francesc deia que s'havia de canviar el món. Va treballar molt per a fer-ho i va deixar fets. Jo tinc pis, tinc una casa, tinc un pan. Tenim un reconeixement i uns valors de cara al món. Ha estat un gran referent a la nostra feina. No només per la visió que tenia de les coses, sinó per la forma que tenia de fer-les. Després de 35 anys de conèixer-nos, el que més m'agradava de Francesc era el seu somriure. Amb els seus ulls brillants i el somriure entremaliat quan t'explicava algun projecte engrescador. Al teu costat res no semblava impossible. Aquest era l'efecte de la teva empenta, de la teva infinita capacitat de sumar voluntats. M'ha ajudat i m'ha ensenyat a estimar la feina que faig jo. Llenaba el espacio con su sola presencia. Si ha llegado al cielo, lo va a dar la vuelta. Han estat molts anys junts, molts projectes, moltes bronques, molts acudits, molts moments de riure. Vosaltres que ho coneixeu bé, ho sabeu. Francesc era un home valent. Amb tu vam veure néixer projectes com ADES, com ATV, com AFEM i molts d'altres. Fa 40 anys semblava una quimera, però ho vam aconseguir. Compartíem moltes coses. Una d'elles era la lluita pels nostres fills, l'altra era Catalunya i l'altra era el Barça. Jo et recordaré sempre la setmana abans que vas venir aquí a l'estadi amb el teu germà Joan i us en veu anar tan contents amb l'obsequi que veu rebre. Ahí chillando, Está gritando. ¡Viva el Barça! ¡Viva Con el Catalunya! francés estábamos gritando con él. Company, aquests últims 20 anys ens hem apreciat molt i mira que sempre m'has repetit que tinc un petit defecte que ara mateix no recordo quin és. A tots els aconteixements de Specials, jo he sigut el seu xòfer, hem fet un munt de quilòmetres per tot Catalunya i per mi sempre serà un record immorable de la seva tasca. El teu llegat tirarà endavant. Lluitarem per Catalunya i també seguirem lluitant per als nois de Special Olímpics. Gràcies a tu ja no està tot per fer. Però ara sabem que tot és possible. Has deixat una empremta en el camí a seguir. Sempre estaràs amb nosaltres. Continuarem treballant els projectes en els quals vas creure i lluitar durant tota la teva vida. Per nosaltres va ser i ets un exemple d'estimació a les persones i d'estimació a Catalunya. Continuem fent camí amb aquest exemple teu. Anem endavant. Seguim fent camí encara que t'enyorem. Gràcies per ser-hi sempre, Francesc. Compromís, dedicació, forts, Reds! Gràcies, Francesc! Gràcies, Francesc! Gracias, Francesc, por tu luz. Por haber existido, por ser un gran amigo. Gràcies per el que has donat en aquest món. Por toda la feina que vas fer a las personas amb discapacitat. Todo lo que has hecho por nosotros. Por haber estado con nosotros. Gracias por conocerte. Por tu esfuerzo para que un lugar de trabajo. Por compartir todo lo que hemos hecho estos años contigo. El teu compromís en l'esport al nostre territori, gràcies, company. Gracias por confiar en nosotros y todos los deportistas. Te estimem tots. Francesc, muchas gracias por darme la medalla. T'agraïm que hagis apropat l'esport a les persones. Gracias, Francesc, por conocer el taller de los compañeros. Ho tengo que fer per nosaltres. Por darnos esta oportunidad de hacerte vivir. Per encoratjar-nos a tirar endavant.
Respectuós Francesc. La gent d'esports et recorda, company. Sempre et tindrem en el nostre cor. Company. Sempre et tindrem en el nostre record. Et trobem a faltar tu i el teu gran sentit d'humor. T'estimarem sempre. Francesc? Va ser un honor treballar amb tu. Des de les Terres de Lleida et trobarem a faltar, company. Que mai te olvidaré. Y siempre te llevaré en mi recuerdo. Echaré mucho de menos. Company, et trobaré molt a faltar. Fins a sempre, amic meu. Fins a sempre. Echaremos de menos. Te echaremos de menos. Hasta siempre. Más cuidaremos. Pensar menos, Andrés. Te tendré en mi corazón. Te voy a echar mucho de menos. Te vamos a dejar el triunfo de las medallas. Te recordaremos siempre una bona persona que eres. On estiguis, siguis molt feliç. Francesc, l'estimem molt i... Te recordaremos siempre todo el mundo. No te olvidaré. Y muchas gracias. Fins sempre, company! A partir d'ara, el nostre crit de guerra serà